el que avui estem celebrant aquí és que finalment es posen aquestes, en marxa aquestes obres amb garanties, amb nou impuls per fer el conjunt del túnel, però insisteixo, per guanyar un espai verd que serà important perquè a més transformarà completament el que abans era un nus vial i un nus de trànsit per convertir-ho en un espai lliure, en un espai verd, en un espai ciutadà, en un espai amable, en un espai més humà i amb una nova centralitat, d'un espai de divisió i de fractura territorial, anem a cosir, a recosir barris i a guanyar un espai de trobada i un espai de vida per als barris de Glòries, per la ciutat de Barcelona i per la ciutat metropolitana.